aquesta felicitat, aquesta cara ahí d'alegria i tornes a estar con nova, vaig tornar així una altra vegada i llavors dius, és que enloteo, nenos. Castellers i l'art és cultura. Que tota aquesta gent que estem allà, després acaba en una persona, i que tot és un. Jo crec que la dona, a part de força, té molt més seny que l'home. L'home és aguanto perquè sí. Si una persona ja no té confiança, un nen ja no té confiança en la seva gent, no pujarà. I intento tenir molt de seny, també. Això és perquè, sobretot quan la construcció, quan tu fas una construcció, vols que no caigui ningú. Qui és la Neus Pino? Doncs mira, la Neus Pino sóc jo. Molt bé. Soc d'aquí de Gavà, soc filla de pare paleta, d'una mestressa de casa, la mitjana de 3 germanes, i he fet la vida sempre aquí a Gavà. Tens algun record de petita per aquí? Sí, doncs vivia en un carrer que estava sense asfaltar i darrere de casa era tot garrofers, vull dir, estava sempre jugant al carrer, vull dir, era diferent. Era diferent, no? Sí, era molt divertit perquè podies pujar-te als garrofers, podies córrer, caure, sempre estaves plena de parxos allà a les cames i tot això, però bueno, bé. Ara que em dius això, parlant de tu, si haguessis d'agafar 3-4 adjectius que et definirien, quins adjectius serien? Meus? Sí, teus. Uau! Tu com a persona. Ostres, soc molt constant. Sí? Soc molt rígida en les coses. Molt carinyosa. I... Seriosa. Seriosa, sí. Més que sèria, seriosa, potser, no? Sí, exacte. Però el que més és molt constant, molt constant. I intento tenir molt de seny, també. Quina és la teva ocupació diària? A què et dediques? Doncs dono classes d'art en general, sí. Toco una mica l'art plàstic, que l'has passant, vull dir, una mica ceràmica, escultura, pintura, vull dir, intento tocar una mica... Una mica tot, no? Sí, quasi. Sí, per aquí he vist el forn que tens aquí a l'entrada. Sí. Està ahí. És potent, és gran. Quines aficions tens? Les meves aficions és castellers, ja es nota, que a part d'afició és passió, i karate. La teva vena artística, creus que té a veure amb el que t'agradin els castellers? A veure, pensa que castellers i l'art és cultura. Vulguis o no, són tradicions, és cultura. Jo crec que sí que ha d'haver-hi alguna cosa. Vull dir, perquè igual que quan pintes t'agrada fer o plasmar que veus o el que sents en un quadre o en un dibuix o el que sigui, quan estàs fent castells, en aquest cas ara jo, t'agrada plasmar el que tens a dins de l'assaig, aquestes persones que estan fent aquest castell. Vull dir, no deixa de fer una estructura preciosa i que va sempre pujant i va creixent. Per donar una pista històrica als nostres espectadors, pots fer un breu resum d'on ve aquesta tradició castellera? Bueno, aquesta tradició castellera a Catalunya, en principi, a veure, venen del Baix dels Valencians, si no m'equivoco, d'això es va començar a pujar als camps de Tarragona, i d'allà, no sé si va ser el 1780 o a l'hora del 1800 van començar a fer el primer castell, crec que va ser a l'Arboç, si no m'equivoco. I llavors, a partir d'allà, van seguir fent. El que passa que només es feien per coses eclesiàstiques de l'Església. Aquí a Gavà, quina és la trajectòria que porten els castellers de Gavà? Mira, aquí ara
ara tenien que fer, hem fet els 50 anys de la primera colla castellera, 1947, la família Batet, que venia de Valls, que ja tenien tradició allà, van fer la primera colla castellera. Aquest senyor era un paleta, que tenia els seus fills, la seva família, i va decidir fer una colla castellera, perquè ell volia seguir fent els castells com a Valls. Van fer-ho durant 3 anys seguits i feien castells de set, vull dir, també tenien la primera dona castellera, que va ser la primera enxaneta castellera, que era la filla d'ells, que li deien la Bateta, l'Aurora. Sí? Sí, sí. I llavors ho van deixar per un tràgic accident que va haver-hi, i no de castells, que la gent sempre se pensa que a vegades tràgic castells, accident, alguien, no. Són paletes i estaven fent obres i van patir un accident, no? Llavors van perdre tres persones que eren els 3 pilars de la colla. Llavors van deixar una temporada i al 60 van tornar a fer. Primer van ser Xiquets de l'Emprunyà, que ara volien fer l'homenatge, però per problemes que hem tingut nosaltres també aquests anys tràgics no hem pogut fer-ho. I ho deixem per l'any que ve, que vindrà la colla vella de Castellers de Valls aquí per fer homenatge als Xiquets de Valls i a la família Batet. Després van venir els Xiquets de Gavà, al 60, van parar els 2 anys, crec, i al 94 van fer la colla castellera de Gavà. El 2004 van parar i ara han tornat, el 2012, i ara seguim. Quina funció compleix la dona en una colla castellera? La dona abans complia molt poc, perquè realment hi havia molt poques dones a les colles i les que feien de crossa, tap o pujaven als pisos de dalt, que és per qüestió de pes i alçada. Això és la colla de Gavà, quan estava al 94, jo, per exemple, vaig començar de segon un castell de 6 i vaig seguir de terça un castell de 7. I ja començava la dona a integrar dins d'aquest, perquè no sé per què no la feien com una força. A vegades ja no és qüestió de força, és seny. I jo crec que la dona, a part de força, té molt més seny que l'home. L'home és aguanto perquè sí. Més brutote, no? Sí, la dona intenta ajudar, ells també ajuden, que després no quedi, però la dona intenta buscar equilibri, ajudar el company, està sempre buscant, jo crec que el significat del que és el món casteller. Clar. És diferent. És diferent, sí, és un altre sentiment. Sí. Perquè sí que ens crida molt l'atenció també el petitó, el que puja a dalt. Sí, l'enxaneta. Quins ingredients ha de tenir aquest nen per pujar allà dalt? L'ingredient és que ha de ser molt eixerit, valent, perquè ha de pujar allà dalt, però ha de tenir confiança en la seva gent. Si una persona ja no té confiança, un nen ja no té confiança en la seva gent, no pujarà. Un nen que vol fer castells, a vegades tu veus un nen que està pujant i està plorant, però a vegades no plora de por, a vegades és tot una sèrie de sensacions que va pujant, va fent i ho aconsegueix. Hi ha vegades que no, que simplement és que en aquell moment té por i torna a baixar i ja està, i no passa res, i tornem a començar de nou en aquest nen, ja preparant una altra vegada. Heu tingut en alguna ocasió algun accident? Sí, aquest any hem tingut un. Se va fer una nena mal al coccis i alguna així al coll i tal. I des d'aquell dia m'ho miro diferent. Què els diries als nostres espectadors per engrescar-los a que provin els castells? Doncs que vinguin a veure'ns, que ens coneguin. A partir de dintre de poc tindrem xarxa. Vull dir que això és molt important, podrem fer proves noves. Veieu que són tot una família, vull dir, entre tots ens ajudem, perquè quan passa alguna cosa, t'ho prometo, nosaltres vam tenir un problema aquest any, un accident, i va ser en castells, però no de castells, van caure una estructura damunt, i tots van fer molta pinya, vull dir, ens van venir a ajudar, un dels ferits va ser el meu home, que és el president, un altre company va morir, per desgràcia, sí,
Però tots hem fet pinya, han fet una placa aquí a la Rambla per el company que va morir. Com es deia el company? Jordi Calatayud. Jordi Calatayud. I bueno, va ser agafant una estructura. Ara, buscaves seguretat, vas a buscar una xarxa i és com vas a un balcó i ajudes a baixar un moble, no? I cau una corretja o alguna cosa així, cau el moble damunt, doncs va passar això. Però bueno, tota la gent de la colla i totes les colles castelleres van fer pinyes, van portar molt bé tothom i m'agradaria que la gent conegués això, realment què som, no? Clar. Són gent que ens ajudem tots i tots fent una cosa junts, que és un castell.